Bona nit. Anem a donar inici a la sessió ordinària celebrada per avui dimecres 12 de setembre i la següent ordre del dia. Primer punt, l'aprovació de l'acte de les sessions anteriors. Algun regidor vol formular alguna rectificació o modificació de les actes? En aquest cas, les donem per aprovades i passem al punt número 2, que és donar compte dels decrets de l'alcaldia presidència. Decrets 52 i 53/2012 de resolució d'expedients de sancions de tràfic. Decret 54/2012 llicència dispar foc d'artifici comissió festa solar 2012. Decret 55/2012 llicència d'ocupació i venda del José Luz Fornés. Decret 56/2012 delegació alcaldia per a la celebració del matrimoni civil. Decret 57/2012 convocatòria del ple extraordinari del 13 de juliol de 2012. Decret 58/2012 llicència d'ocupació i venda de Don Salvador Mu. Decret 59/2012 delegació alcaldia per a la celebració del matrimoni civil. Decret 60/2012 nomenament de secretari en funcions per vacances del seu titular. Decret 61/2012 nomenament oficial en cap de policia local per vacances del seu titular. Decret 62/2012 designació i trat procediment ordinari 446/2012. Decret 63/2012 cessament d'activitat taller de motocicletes sense llicència. Decret 64, 65 i 66 resolució expedient sancions en matèria de tràfic. Decret 67/2012 convocatòria del plenari extraordinari el 28 d'agost de 2012. Decret 68/2012 expedient de protecció a la legalitat urbanística del José Fornés i Soler. Decret 69/2012 expedient ruïna immoble en l'avinguda d'Alacant número 44. I decret 70/2012 de la convocatòria del plenari que estem celebrant avui, dia 12 de